mort i el suïcidi, també un altre aspecte que s'amaga molt a la nostra societat quan és bastant freqüent, malauradament. Vostè explica la seva experiència amb la seva tia, a l'any 69, el 3 de març, vostè tenia 20 i pico d'anys, a Sant Medir, al barri de Sant Medir. El suïcidi pot ser un bon morir? Un bon morir. Pot ser un bon morir per a aquella persona que està tan desesperada, que té una vida tan sumament difícil, que li és invivible, que el suïcidi per ella pot ser el seu benestar. Però mai m'atreviria a jutjar un suïcidi perquè hi ha moltes causes, hi ha persones que estan malaltes, depressives. Normalment hi ha un trastorn important. I genètic inclús, hi ha estudis que inclús a vegades són molt aparatosos, fan veure que se suïcidaran, però el que fa un intent de suïcidi acaba fent. També es fa servir el concepte de suïcidi assistit, és en els casos que hi ha una malaltia terminal, on es parla més de morir dignament. Ara hem viscut fa uns dies el cas de la Brittany Minor, aquesta nord-americana que tenia un càncer terminal, que va anar a viure a un estat on li va permetre morir d'una manera assistida, sense incomplir la llei. Com ho veu vostè, això? Aquí és el mateix, cadascú té la seva llibertat d'escollir inclús el seu final. No les jutjo ni molt menys, però penso que el sofriment genera molt aprenentatge. Per exemple, jo ho dic per mi, el sofriment que va generar la mort del meu fill és el que m'ha fet créixer espiritualment més de pressa. Llavors, una persona que està malalta i talla el moment per no sofrir, no sé fins a quin punt, no sols per ella, sinó també potser de la seva malaltia han d'aprendre el seu marit, els seus familiars. La mort genera molts aprenentatges al seu costat, la mort o el sofriment. I del sofriment sempre es treu un gran aprenentatge. Llavors penso que potser un pot fer el que ha escollit aquesta noia, però no cal fer-ho com en silenci. Des del moment que ja ho donaran... La crítica que fa és haver-li donat tanta visibilitat... És que la visibilitat el que dona és que al final acabin fent-ho legal, i llavors un, quan tingui un granet, ja entens? Que som molt exagerats els humans. Veig que no és massa partidari de l'eutanàsia activa, vostè. Trobo que hi ha graus, perquè si és un dolor insuportable, però avui dia hi ha la clínica del dolor, hi ha molts pal·liatius que no cal sofrir tant. Però el moment que l'ànima de cadascú està més a flor, més tangible, és en el moment abans de morir. És en el moment, si està sofrint, en tot aquest entorn. Llavors sap greu pensar que si fas això et perds una conversa en la teva ànima, amb el transcendir.